Avui treballem les formes musicals. Ho han estat treballant durant 2 trimestres i avui anem a fer un joc per veure si ho han recopilat tot. Cada grup té un bloc amb les formes, els autors, les músiques que hem anat treballant i es tracta de col·locar-los de manera que els altres ho puguin entendre. Estan agrupant cada forma, la seva explicació, amb l'autor que han escoltat, la música que han treballat. Poden fer servir el llibre. Cada grup té un bloc de plastificats per treballar-ho.